Aprofito en aquest punt per expressar unes paraules especials d'agraïment i d'admiració a la senyora Núria Marín pel seu lideratge en un mandat que no ha estat fàcil, un lideratge serè, especialment les persones que la coneixem, molt serè, però no absent de determinació i de valentia. En aquest context tan difícil, doncs, el govern de la Diputació de Barcelona, amb la Núria Marín al capdavant, va centrar els seus esforços en un doble objectiu. D'una banda, enfortir el suport als 311 municipis de la província per afrontar tant la pandèmia del Covid-19 com la necessària reactivació econòmica i social en el context ara present dels efectes negatius de la guerra a Ucraïna. I m'aturo només un moment per recordar, perquè sembla molt llunyà, però no ho és, que durant el primer any, aquell duríssim primer any de pandèmia que encara no teníem vacunes, la Diputació va proveir tots els municipis de la província de 2,8 milions de mascaretes, d'1,5 milions de guants, de 6.650 tests de Covid, de 1.430 termòmetres digitals i 1.209 càmeres tèrmiques. En concret, es van mobilitzar 1.175 milions d'euros amb bestretes als ajuntaments a través de l'organisme. I ara es diu així com molt ràpid, però va ser un esforç, un pla de xoc i un esforç que certament ens va desbordar. Quin va ser l'altre gran objectiu? L'altre gran objectiu de la Diputació ha estat el desplegament del pla d'actuació del mandat 2020-2023, inversions, serveis, catàlegs, programes per avançar i per concretar en el territori de la província els objectius de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides per a un desenvolupament sostenible a través d'una estratègia municipalista. S'ha invertit en els municipis una xifra rècord de 1.228 milions d'euros, que suposa un 25% més que en el mandat anterior, dels quals 479 milions d'euros corresponen al Pla General d'Inversions, que també ha suposat una xifra rècord. I a més s'ha fet amb uns criteris objectivables i coneguts. Per primera vegada en la història de la Diputació de Barcelona, i segurament aquest és un dels motius pels quals es va aprovar per unanimitat el mes de juny de 2020, quan encara ens estava colpejant molt fort la pandèmia. I, a més, vull posar de manifest la importància d'aquesta unanimitat, quan encara no havia passat ni un any de la sessió constitutiva, una sessió constitutiva on vam tenir molts focus, molts mitjans de comunicació, on es respirava d'una manera molt diferent a la que respirem 4 anys més tard, i tot i així, després, a la resta de plenaris, a la resta de dies, de mesos i d'anys durant el mandat anterior es va treballar com ens agrada treballar en el municipalisme, i ho torno a repetir, és trobant els punts d'unió, tot allò que ens uneix, per acabar decidint polítiques molt útils. Per tant, allò va quedar en una anècdota, aquella primera sessió constitutiva, la resta del temps amb els socis i també amb l'oposició van treballar de valent per donar respostes als reptes durs que teníem amb la pandèmia.